Des de l'Estudio Escolar de Dansa, queda't a casa. Els propers dies, queda't a casa. Si ho fem tots, aconseguirem vèncer el virus. Queda't a casa, si us plau, queda't que necessitem que tothom es quedi a casa perquè això acabi el més aviat possible, així que ja ho saps, queda't a casa i d'aquí res ja gaudirem de les nostres platges i de la nostra alegria, sabrosura i tot el que convingui. Hola a tots, us vull dir que dintre de molt poquet ens tornarem a veure. De moment jo em quedo a casa. Hola, sóc la Montse Montilla, directora de la llar d'infants del Trenet, i des de casa us animo a fer tot allò que el dia a dia no ens deixa temps per fer. Jo em quedo a casa. Nois, noies, a l'institut les coses segueixen rotllant, segueixen funcionant. Mireu-vos el vostre correu. Qui ens hauria de dir que ens tocaria viure aquestes coses? Cuideu-vos molt i sobretot, no sortim de casa. Hola, en nom meu i de tots els mestres i les mestres de l'Escola Pompeu Fabra us diem que molts d'ànims, molta força i pel nostre bé i el vostre bé, nosaltres ens quedem a casa. Quedeu-vos vosaltres també. Hola, sóc la Belén Domínguez. Des de l'escola us volem enviar molts petons i abraçades. Si us plau, quedeu-vos a casa. Jo em quedo a casa. Adeu! Hola, Cunit, sóc Lorena Pujol. Si treballem tots plegats, sortirem d'aquesta. Però ara, jo em quedo a casa. Quedeu-vos a casa. Hola, sóc la Carme de l'Escola d'Adults de Cunit i us volia fer arribar un missatge en nom de tot l'equip que formem part de l'escola. Quedeu-vos a casa. Jo em quedo a casa. Molts ànims per a tothom. Que les persones que fem esport sempre busquen un repte. Aquí tenim el repte. Busquem la llum, busquem la superació. Tots, quedeu-vos a casa. Els diables de Cunit també ens quedem a casa. Salut i fum. Resistirem! Els diables de Cunit també ens quedem a casa. Resistirem!